Bon dia, és el torn ara del tercer projecte d'innovació transformativa. És el cas ara de parlar d'un cas d'ús per impulsar les biotecnologies en el marc de la valorització de Sansa. Abans d'entrar en tema i explicar el projecte, m'agradaria explicar el context on es troba aquest projecte, de la problemàtica. Llavors, què tenim? Tenim que, com tots sabem, Catalunya té la voluntat d'impulsar la bioeconomia, però tot i tenir aquesta voluntat, malauradament avui en dia encara no tenim infraestructures viables per les quals puguem portar a terme estudis a nivell de preindustrial per portar a terme, per experimentar amb aquestes biotecnologies, per desenvolupar bioprocessos o per validar bioproductes. Aquestes infraestructures que no tenim a Catalunya sí que estan en altres països i el que permeten és minimitzar els riscos tant tecnològics com riscos no tecnològics associats a aquestes biotecnologies i a aquesta bioeconomia. D'aquesta manera, les empreses, aquestes empreses que formen part d'aquesta bioindústria o d'aquestes biorefineries, poden fer proves a nivell preindustrial i en el qual poden decidir amb dades experimentals si invertir o no i arribar a mercat. Sabem que els costos d'aquestes inversions, d'aquestes infraestructures són elevats i a més normalment segueixen un model d'inversió público-privat que encara evidentment dificulta una mica més el portar a terme aquestes inversions i aquestes infraestructures. Aquesta és una problemàtica. Anem ara a parlar-ne d'una altra, que és com ha sortit ara en aquesta taula prèvia, on el Víctor parlava d'aquests recursos, que Catalunya i la demarcació de Lleida som un territori en el qual es generen molts recursos orgànics, biorecursos, els quals no sempre es valoritzen de forma òptima. Es generen degut a aquesta activitat en el sector primari que hi ha en aquestes terres i que generen uns subproductes, podem dir, que o no es valoritzen o es valoritzen d'una manera parcial o amb poc valor afegit. Anem a parlar ja no de biorecursos en general, sinó de la Sansa. La Sansa és un subproducte que genera durant el processat de l'oli d'oliva, durant el premsat i el processat de l'oliva es genera aquesta Sansa, que és un material que conté l'os de l'oliva, conté part de polpa, conté humitat i parts de greix, de fracció grassa que no s'ha extret en la producció de l'oli i que té un valor molt elevat. Per posar alguns números només sobre la taula, de forma general podem dir que per cada 100 quilos d'oliva, amb el sistema de 2 fases, que és el més habitual en aquestes terres, es generen uns 22 quilos d'oli d'oliva i uns 77 quilos de sansa humida. I s'estima que la producció a la zona de Ponent és de 17.000 tones anuals de sansa, que són dades extretes en els informes procedents del projecte PEC Green and Circular Ponent, on participa la Diputació de Lleida. Ja si parlem d'aquesta sansa humida o parlem de l'oli de sansa que se'n pot generar, de la sansa seca o de la pinyolada, avui en dia hi ha algun tipus de valorització, com pot ser la valorització energètica com a biocombustible, però hi ha altres vies de valorització més avançades. Per tant, com a objectiu, quin és l'objectiu d'aquest projecte? L'objectiu del projecte és desbloquejar el potencial de la sansa al territori i, per tant, poder-li donar un upcycling a aquesta valorització actual que hi ha avui en dia. Què és un upcycling? És incrementar el valor d'aquests productes, aquestes vies de valorització. Així el que podem és aconseguir convertir un problema en una oportunitat pel territori.
Com aconseguirem aquest objectiu? Doncs, per una banda, volem fer un desenvolupament progressiu d'una infraestructura que anomenem Biomanufacturing Open Testbed, que és al final una plataforma flexible on volem nosaltres portar a terme aquests estudis preindustrials en els quals serà un entorn col·lectiu on qualsevol tipus de stakeholder d'aquesta cadena de valor pot entrar i participar, ja sigui investigadors, com en el cas de centres tecnològics com l'EITAT, o en el cas d'empreses, en el cas de start-ups, qualsevol d'aquests tipus de gent involucrat pugui anar en aquesta infraestructura, en aquesta plataforma i pugui fer els seus estudis de preescalat, on, per una banda, podem validar els productes, aquests bioproductes que volem desenvolupar i, per altra banda, fer un estudi de viabilitat tant tècnica com econòmica d'aquestes biotecnologies, d'aquests bioprocessos, d'aquests bioproductes que desenvolupem. Per una banda, el que volem és aterrar aquest Biomanufacturing Open Testbed en el cas de la SANSA, per valoritzar, trobar aquestes vies de valorització de la SANSA, però sempre deixant obert més endavant a obrir altres biorecursos, com s'estava parlant a la taula anterior, que és una terra on hi ha molts biorecursos. Per una banda, la solució amb la SANSA, volem fer una primera via on desenvoluparem biofertilitzants. Aquesta línia ens permetrà ràpidament tenir un retorn econòmic, tenir una viabilitat econòmica d'aquesta valorització i, per altra banda, una via paral·lela en la qual volem desenvolupar una biorefineria multiproducte amb objectiu de residu zero. Què vol dir això? Doncs una biorefineria al final és volem aprofitar tots els components que hi ha en aquesta SANSA per diferents aplicacions, que pugui ser modular, a més, depenent de la demanda del mercat, i que, a més, podem obtenir diferents tipus de productes per diferents sectors i amb un enfoc de residu zero. Què volem obtenir, per exemple, per aterrar una mica? Doncs, evidentment, és famosa la SANSA per aquest contingut en polifenols, tota la família de compostos fenòlics que hi pot haver en l'oliva, com per exemple els àcids fenòlics com la vanil·lina o l'àcid cafèic, el hidroxitirosol, el tirosol, l'europeïna, tot de compostos actius els quals tenen una capacitat antiinflamatòria i antioxidant reconeguda i que poden ser aplicats a diferents sectors, ja sigui alimentació humana, però també podem anar cap a nutracèutica, podem anar cap a farmacèutica, cap a medicina fins i tot, i per tant tenen uns compostos d'un enorme valor afegit. Per altra banda, també podem obtenir ingredients per a alimentació animal, doncs hi ha tota la part de proteïna, hi ha tota la part de fibra, que és un percentatge important de la SANSA i que, transformats, extrets mitjançant biotecnologies i mitjançant tecnologies d'extracció, doncs podem obtenir ingredients funcionals per a alimentació animal. No ens oblidem per això de, per exemple, l'obtenció de bioplàstics com el PDA, la SANSA té tot de sucres, hidrats de carboni i tot de nutrients que podem alliberar i que podem transformar en un medi de cultiu on mitjançant tecnologies fermentatives, o sigui, biotecnologies, podem transformar aquests nutrients en un medi ric en àcid làctic mitjançant microorganismes i després mitjançant tecnologies de transformació, de polimerització, transformem aquest àcid làctic en polilàctic, per tant el PDA. El PDA, que seria un bioplàstic, que serà un substitut d'aquests plàstics fòssils que avui en dia utilitzem en moltíssims productes del consum i que podem anar i que hi ha, per tant, una gran demanda de mercat, molt important. I, per últim, no ens oblidem de valoritzacions com valoritzacions energètiques, de totes les fraccions que no es puguin aprofitar i que s'hagin generat durant els altres processos de transformació i que ens permetran tenir una valorització energètica. Aquest enfoc de multiproducte, de biorefineria multiproducte, ens permet anar a diversificar les aplicacions de la SANSA. I, per últim, no ens oblidem de l'objectiu de residu zero,
que el que permetrà és aconseguir una viabilitat no només ambiental, perquè no generarem residu, sinó que també assegurarà una viabilitat econòmica, perquè estarem rentabilitzant totes les etapes, totes les fraccions d'aquest recurs de la sansa. Per altra banda, resumint, quins beneficis ens aporta aquest projecte? Per una banda, ens aporta una innovació tecnològica, evidentment estem parlant tota l'estona de biotecnologies, de bioprocessos, de bioproductes, i que ens donarà un valor afegit al territori, i també un segon benefici molt important és la creació d'un ecosistema sostenible, on tenim aquestes infraestructures modulars, eficients i sostenibles per tal d'anar a valoritzar un recurs del territori i d'una manera, a més, compartida, un ús compartit d'aquestes instal·lacions. Contribucions als ODS, directament aquest projecte contribueix a dos objectius, l'objectiu 9, que és construir infraestructures resilients, i per altra banda l'objectiu número 12, que és el de garantir modalitats de consum i producció sostenibles. També de forma indirecta contribueix a 3 objectius més, a 3 ODS més, i per altra banda, evidentment, contribueix als objectius 2035 de l'agenda compartida de llei de terra d'oportunitats, on per una banda apostem per infraestructures d'accés obert a tots els stakeholders del territori, en el qual també anem a potenciar aquest desenvolupament de parcs bioindustrials, i per altra banda també contribueix a uns models de negoci viables a nivell social, econòmic i ambiental, que valoren aquests serveis ecosistèmics que volem potenciar, on considerem els agents forestals i també agrícoles del sector primari. Com a resum, tenim que aquest projecte té una inversió aproximada de 15 milions d'euros, hi ha un impacte, un retorn sobre la producció i de valor afegit estimat en uns 24,4 milions d'euros i un impacte sobre l'ocupació creant 184 nous llocs de treball. Molt bé, dit això, passem a parlar amb el Domènec i amb el Jon. M'agradaria saber la vostra opinió sobre aquesta necessitat, sobre aquesta problemàtica on s'emmarca aquest projecte. Comencem, Domènec, amb tu, ja que com a FECAC, com a Federació de Cooperatives Agrícoles de Catalunya, quina és la teva visió sobre aquesta problemàtica, sobre la sansa, sobre la necessitat i també sobre les oportunitats? Gràcies, Montse. Gràcies per convidar-nos a aquesta sessió. Bon dia a tothom. La Federació de Cooperatives representa gairebé 200 cooperatives agràries arreu de Catalunya, de les quals 95 són productores d'oli d'oliva i, segons les nostres dades, oscil·lem la producció, representem entre el 73,8, 76,3, 80% de la producció d'oli de tot Catalunya, de la producció. Per tant, per nosaltres el repte de la gestió del que anys enrere o anteriorment dèiem residu i li volem dir subproducte o li volem dir coproducte o volem dir matèria primera per un altre procés, doncs per nosaltres és un gran repte. Hi ha hagut anys que ha sigut un problema d'enorme magnitud que fer-ne de la sansa, perquè les produccions oscil·len molt d'un any per l'altre. Per tant, per nosaltres, de fet, ja hi ha algunes cooperatives en alguns territoris que s'estan agrupant per afrontar aquest repte i gestionar directament aquesta sansa. Per tant, per nosaltres el projecte és clau. És essencial que siguem capaços de valoritzar de cada 100 quilos d'olives, més o menys de mitjana, 20-22 quilos són d'oli, però la resta l'hem d'aprofitar. I per tant nosaltres intentarem ser-hi, intentarem estar presents en projectes que vagin en aquesta direcció. De fet ja tenim alguns antecedents, no aquí, no en el territori de Lleida i proximitat, sinó a les Terres de l'Ebre, que és on més produeix olives de tot Catalunya. Ja hi ha cooperatives que encapçalen, que lideren, que tenen projectes empresarials per aprofitar i obtenir més valor d'aquesta sansa a través primer de processos industrials, diguéssim, més ordinaris, més tradicionals, que ja es coneixen, però també estan començant a assumir riscos per intentar identificar nous processos que puguin realment obtenir valors
a partir de productes com els que tu has esmentat i processos com els que has deixat entreveure. Per tant, per nosaltres és una peça clau. La federació representa això el 70 o el 80% de la producció d'oli de tot Catalunya. Per tant, és per nosaltres peça clau. Moltes gràcies, Domènec. I és veritat, hi ha altres iniciatives en les que ens podem sumar, en les que podem col·laborar i així potenciar entre nosaltres també les diferents iniciatives del territori. John, com a potencial usuari d'aquests productes, d'aquests bioproductes d'alt valor afegit, com he dit, els polifenols, els bioplàstics, que hi ha un creixement de demanda de mercat, què ens en pots dir? Primer, agrair la invitació, agrair-te la presentació que ens has fet, explicar una mica nosaltres qui som. Nosaltres som una empresa d'integració de tecnologies de fabricació additiva, el que és impressió 3D, i de forma directa nosaltres controlem anualment unes 550 tonelades de PLA. Aquest PLA és el subproducte que n'hem parlat, el subproducte que es pot aconseguir gràcies a la fermentació de la sansa per aconseguir l'àcid polilàctic, i aquest àcid polilàctic després pot ser transformat a PLA. Hi ha un consum anual de PLA d'unes 66.000 tonelades, més o menys, i és un consum que està creixent anualment en un 20%. Sé que parlaré d'una vertical molt concreta, però tot i ser una vertical molt concreta és una vertical molt atractiva. Estem parlant d'un mercat de més de 1.000 milions d'euros, d'un producte que a dia d'avui el PLA sobretot es fabrica a partir de grans plantacions de panís que no s'estan dedicant al consum humà ni al consum de bestiari, sinó que s'estan dedicant a la fabricació d'aquest PLA, i nosaltres podem utilitzar aquest subproducte, aquest residu que tenim aquí, per transformar-lo en un producte d'alt valor. No només per la part de fabricació additiva, sinó per tota aquesta part de bioplàstics que cada vegada més són més demandats i cada vegada més són necessaris per substituir els plàstics que obtenim al final del petroli o dels combustibles fòssils que a dia d'avui estem consumint. Per donar alguna dada més, aquí a Espanya, a Andalusia, ja hi ha una empresa que s'està dedicant a la transformació de la sansa del pinyol d'oliva a plàstic, a PLA, però no estem parlant d'aquests volums. Podríem ser líders, podríem ser un dels principals productors d'aquest producte i exportar-lo a Europa i al món en general, perquè és un producte, com he dit, amb un creixement anual de quasi el 20%. Moltes gràcies. A més, has afegit un concepte nou, que és el de bioplàstics no sempre són sostenibles. En aquest cas estem parlant d'un concepte en si de sostenibilitat i per tant, és una gran aposta pel territori. Sí, al final és aquesta circularitat, el tancar una mica el cercle, utilitzar una producció. Al final, la gràcia de la fabricació additiva és que només utilitza el material necessari. Si nosaltres utilitzem el residu que obtenim per la fabricació i només fabriquem el que és justament necessari, i a sobre aquest material és un biomaterial, ostres, al final estem parlant d'una superaplicació que com a enginyer em pregunto de per què no ens hem avançat i ho hem arrencat molt abans. Estava pensant mentre estaves parlant, i Montse també, d'un valor, no? Potser no hem començat per un tema de preu de les matèries primes. Segurament tenim una competència molt ferotge dels orígens minerals, els fòssils del petroli, però sabem que l'economia l'hem de canviar, però no podem continuar amb aquesta dependència. I també pensava, mentre parlaves, que la gran oportunitat que també representa la sansa és que és una matèria primera que també ve copiada en diferents punts de producció, és on es produeix l'oli. No és com altres matèries d'origen orgànic que es produeixen, diguéssim, que cal acopiar-los des del camp, que aleshores cal incorporar en tota la cadena de valor justament els costos d'aquesta part logística. Resulta que l'oli ja té incorporats els costos en el cas de la sansa, d'acopiar aquesta matèria en relativament pocs punts arreu de Catalunya. I per tant el repte, en el cas de la sansa per nosaltres, hi ha algun altre sector que també diguéssim té la mateixa estructura de cadena de preus, però per tant en aquest cas és molt evident que amb la sansa tenim un repte que l'hem de fer front a curtíssim termini.
Per tant, el projecte ens interessa molt i la col·laboració amb agents que valoritzin també, que tinguin la capacitat de valoritzar i aprofitar diferents components d'aquesta sansa, hem de ser-hi i hem d'animar altres agents també que ens ajudin a desenvolupar un projecte com aquest tipus que és molt concret. Només ens queda tirar endavant amb aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tots.